Bon dia de nou. Hola, un altre cop. Doncs dedicarem al final de les sessions del matí, anem just amb el temps que teníem previst, i el dedicarem a la 8a edició del lliurament dels premis de la Federació ACAPS. Us agraïm la vostra participació a les jornades, també agraïm a les entitats col·laboradores que ens han brindat el seu suport i també a tots els donatius particulars que avui hem anat rebent. Donem ara pas a l'acte del lliurament dels Premis Federació ACAPS, un espai en el marc de les jornades en què ens aturem per compartir les bones actuacions i el treball ben fet. Amb aquests premis volem donar les gràcies especialment a una persona i a un organisme per la seva tasca en la promoció i la sensibilització de la comunicació oral de les persones sordes. Per tal de fer l'entrega d'aquestes distincions, ens acompanyen a l'escenari el senyor Raimon Jané, president de la Federació ACAPS, i la senyora Maria Moñinó, secretària de la Federació ACAPS. Volem destacar que l'obsequi que es lliurarà als premiats és una peça única de l'artista Andreu Clariana, escultor sord-cec. El comitè organitzador de les jornades i la junta directiva de la Federació ACAPS han decidit unànimement reconèixer amb el Premi Federació ACAPS en la categoria individual a Rosa Vallverdú, responsable d'accessibilitat de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, per la seva trajectòria personal dedicada a la promoció i a l'impuls de l'accessibilitat a la comunicació per les persones sordes a través de la subtitulació. També per l'estreta col·laboració que ha mantingut amb la nostra entitat per la millora constant de la subtitulació als canals de la corporació. Passem a compartir una breu presentació amb motiu del premi a la senyora Rosa Vallverdú. Bé, tenim algunes qüestions tècniques que no s'estan acabant de resoldre. En tot cas, sí que agrairia al Raimon si pot dir unes paraules al motiu del Premi a la Rosa. Moltes gràcies. Bé, felicitar la Rosa Vallverdú pel premi, que el donem amb molt de gust, per la seva trajectòria professional, però també per la seva trajectòria d'implicació personal en tota aquesta activitat en favor de la subtitulació a la Televisió de Catalunya. Estem molt contents també perquè la nota de premsa que hem fet nosaltres ha tingut un ressò directe a la pàgina web de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que es va publicar ahir mateix, i on es recorda que l'any 90 va començar els subtítols a la Televisió de Catalunya, quan encara ningú subtitulava, a través d'aquell teletext antic de la televisió antiga, i que això ha anat incrementant any rere any i que ara ja l'any 2016 s'ha arribat a 17.000 hores de subtítols, que és una xifra que ens apropa a la normalitat de l'accessibilitat a la comunicació per a les persones sordes. Tot això són dades professionals, però vull destacar el compromís personal en tot moment de la Rosa per garantir la qualitat dels subtítols, de garantir aquest dret a la informació i que s'ha vist concretat en moltes activitats. Voldria citar només un parell d'anècdotes. Una al Club Super 3, els que ja porteu uns anys per aquesta sala, potser recordeu l'any 2000 que celebrava el 200 aniversari del CRE de Barcelona, any 2000, fa 17 anys, no havien pràcticament subtítols, es va subtitular una televisió petitíssima de qualsevol manera, però ja de seguida a les festes del Club Super 3, la Rosa Vallverdú amb tot l'equip estava en una unitat mòbil, subtitulant en directe, la pantalla cada cop era més gran i ara actualment, si aneu amb els vostres fills petits, veureu que no hi ha una, que hi ha dues pantalles enormes on surten els subtítols d'una manera natural, però darrere aquesta naturalitat hi ha grans persones com la Rosa que estan lluitant perquè això fos possible. Destacar també el seu interès per qualsevol nova sèrie o programa que es fa a televisió a l'estar impulsant que també es subtituli, això és una inquietud molt important a reconèixer i en definitiva agrair-li que tota aquesta feina que ha fet i aquesta implicació personal redunda en dues grans coses: els drets de les persones a l'accés a la informació, que això per nosaltres, per tot el col·lectiu, és imprescindible i per això volem fer-li aquest reconeixement.
hi ha un abans i un després de les persones sordes des de que poden accedir amb naturalitat a la informació a la televisió, i això està en mans de grans professionals com ella. Així que moltes gràcies, Rosa, i premi ben merescut. Després d'aquestes paraules de Raimon, ara sí, demanem que ens acompanyi a l'escenari la senyora Rosa Vallverdú per recollir el premi. A mi el que m'agrada és, subtitular, i la meva feina m'agrada molt, però això em costa més. M'he preparat un text que llegiré. I una cosa, del Super 3 haig de dir que les pantalles gegants no són cosa meva. No, vull dir que la implicació ja és de tothom, perquè tothom sap com és d'important. Llegeixo el que tinc preparat perquè, bé, en primer lloc, moltes gràcies, i he de dir que aquest premi em fa molta il·lusió, i més me n'ha fet ara quan he vist les paraules que dèieu i m'he emocionat i tot. Perquè, bé, em fa molta il·lusió perquè fa tants anys que treballem junts que ahir recordava coses i pensava, ostres, quina diferència amb l'actualitat. I has fet referència a la festa dels súpers, i que faci el que pot ser tot ara en temes d'accessibilitat, si mirem enrere. Ara tothom sap que és important, que tot ha de sortir subtitulat, i tothom s'implica molt. Poder treballar a TV3 és una gran sort, de fet, perquè en aquesta casa sempre hi ha hagut persones sensibles amb el tema, des de Joaquim Pardina, que va engegar el servei, fins a Pere Vila, que tots el coneixeu també, que gràcies al seu interès perquè hi hagués subtitulació en directe a temps real, des del 2003 que ja en tenim, que si no, vull dir, només hi havia estenotípia, en català no es podia fer, era molt complicat, es va fer un sistema, es va desenvolupar un sistema perquè es pogués fer subtitulació en català. I després, bé, de fet, quan va plegar, parlant del Pere Vila el 2008, ja tot estava molt ben encarrilat tècnicament, però des de llavors tant tècnics com informàtics, com enginyers, com tothom, han treballat per aconseguir millorar el servei. I també hem tingut molta sort de tenir un equip humà molt implicat en la feina, tant de gent del departament com de les empreses que treballen per nosaltres, que arriben a fer impossibles per poder tenir determinats programes subtitulats. El Cotxe de demà, per exemple, l'APM, el Polònia, vull dir, la gent no es pot imaginar la feinada que hi ha al darrere. I llavors, una altra cosa que em venia al cap, i que és el que, no sé, és el que em fa, de les que em fan més il·lusió quan miro enrere, és totes les persones que heu escrit alguna vegada per demanar coses, per demanar si podíem subtitular algun programa, o per queixar-vos d'una cosa que no sortia bé, o per fer algun suggeriment, perquè gràcies a tots anem aprenent. Per exemple, em venia al cap l'Oriol, que és un noi que va escriure demanant que subtitulessin el Buenafuente perquè li agradava molt i no podia seguir-lo i no podia riure amb el Buenafuente, i vam esforçar-nos-hi, en aquells moments costava, però vam poder-ho fer. I llavors una noia també que va escriure i agraint-ho tant, perquè i llavors et queden aquestes coses, perquè diu, són coses que tu no t'ho imagines, que deia, és que no sabeu el que és poder veure el Buenafuente amb subtítols i l'endemà, quan els companys de feina en parlen al cafè, poder participar a la conversa. Clar, són coses que et queden, ho vas aprenent i cada vegada ho pots tenir més en compte. Després també la Teresa, que volia veure el matí subtitulat als matins i diu, he de mirar altres cadenes, per què no feu els matins amb subtítols? Aquest any, ara des del setembre, ja estem fent tots els matins amb subtítols i per tant ja pot mirar ara TV3. L'Adrià, aficionat als castells, que t'escriu i diu, ostres, no esteu fent el quarts de 9. Clar, tu penses quarts de 9 amb tot el que hi ha per fer, però dius, hi ha molta gent que també troba a faltar quarts de 9. Llavors, quarts de 9 i jornades castelleres. Com que ara estem tan bé, ja gairebé ho fem tot.
El Roger, que volia el temps de neu. Va ser molt complicat fer-lo perquè el fan a última hora, però al final també. La Georgina, que ens deia, a mi de què em serveix que em poseu una explicació dient canta en anglès? Això estic parlant de fa molts anys. Diu, jo vull saber què canten. Totes aquestes coses t'ajuden a anar millorant. Després, qui més hi havia? Bueno, sí, la Pepi també, que va fer un suggeriment per fer les explicacions que fem dels sons, molt útil. I llavors el Sergio, que demanava concretament per un documental del Titanic, que també et queda, i sempre que sortia una cosa del Titanic doncs ja l'avisava perquè dic i després la Fanny, la Mireia, la Isabel, les Maries i tanta gent que ja ens hem escrit tantes vegades que no recordo una cosa concreta perquè són moltes. Amb això només vull dir que gràcies a tothom som on som i que gràcies a tothom podrem continuar avançant i millorant. Ja està, moltes gràcies. Doncs donarem pas ara al lliurament del Premi Federació ACAPS 2017 en la categoria d'entitats. El comitè organitzador de les jornades i la junta directiva de la Federació ACAPS han decidit unànimement reconèixer amb una distinció a El Campo per les actuacions que han pres en matèria d'accessibilitat a la comunicació per a les persones sordes als supermercats de la cadena amb la instal·lació, senyalització i seguiment dels bucles magnètics a caixes i punts d'atenció al client. També per la seva aposta i compromís en pro de la inserció laboral de les persones sordes i per demostrar com es poden trencar prejudicis amb l'exemple. Les persones sordes poden treballar atenent al públic. També per la campanya de sensibilització Accessibilitat és inclusió, que amb motiu del Dia Internacional de les Persones Sordes vam fer col·laborativament a l'Alcampo de Sant Quirze del Vallès. Si podem... En representació del Campo recull el premi el senyor Alfonso Bermejo, director del Campo de Sant Quirze del Vallès, i li lliura el premi la senyora Maria Moñino, secretària de la Federació ACAPS. D'acord. Ens queda molt poc temps perquè a les 2 ens han avisat que l'auditori tanca. No obstant així, evidentment, la Maria i també l'Alfonso poden dir-nos unes paraules, però molt breus, això sí. Des que va aprovar la llei d'accessibilitat a l'octubre de 2014 a Parlem de Catalunya, cada vegada és més possible l'accessibilitat a la comunicació per a les persones sordes en tots els àmbits de la vida quotidiana. Amb aquest premi hem fet un pas endavant a l'àmbit laboral, demostrant que les persones sordes competents en llengua oral i amb una bona formació podem atendre el públic, amb punts d'atenció accessibles amb el bucle magnètic, mesura que ajuda a eliminar moltes barreres comunicatives. Des de la Federació ACAPS, moltes gràcies per aquesta col·laboració amb nosaltres i que esperem seguir treballant junts, que ha tingut molt èxit i ha estat molt seguida a les xarxes socials. Moltes gràcies.
Bueno, buenos días a todos y todas. Simplemente en nombre de Alcampo y en particular Alcampo San Quirze, agradecer este reconocimiento que para nosotros es súper importante y entra dentro de toda nuestra voluntad y política dentro de la responsabilidad social corporativa de Alcampo. Estamos encantados de colaborar y seguiremos haciéndolo para que la mejora y la integración laboral y social de cualquier tipo de persona y en la medida de lo posible podamos ayudar a esa integración. Estaremos encantados de seguir colaborando año tras año con vosotros y con todas las entidades de este tipo de colaboración. Así que muchísimas gracias a todos. Doncs amb el lliurament d'aquests premis tanquem les sessions del matí. Us recordem que ara fem una pausa de 2 hores per dinar. Els que us quedeu al dinar a l'Hotel l'Union amb nosaltres, recordeu de tenir el tiquet a mà i lliurar-lo a la Sílvia o a la Magda, que estaran a l'entrada de l'hotel, al carrer Sicília 166. A tots i a totes és important que siguem puntuals i que estiguem de nou a l'auditori per començar les sessions a la tarda.